Bé, m'ha agradat molt, sobretot el final metafòric de com ha acabat, és el que més interessant he trobat. Sí, m'ha agradat molt. És una obra que no et deixa, no sé, que et motiva, no? Curiosa, molt interessant, sí. Molt desconcertant, crec. Doncs bé, ha sigut xula, molt així, a veure, de trencar molt la quarta paret, personatges, que sí que no, una miqueta... La intriga i com vas imaginant com pot acabar, no? I al final, doncs, realment és un final que no te l'esperes. Home, a mi m'ha agradat molt. Encara l'he de pair, he de reflexionar bastant, però a més m'han semblat uns grans professionals. M'ha agradat molt com han trencat al mig de l'obra la quarta paret i com han interaccionat amb el públic. Crec que tenia un punt molt interessant i també m'ha agradat molt com han creat tensió a partir d'un fet que aparentment no en tenia argumentalment, o sigui, el personatge aquest de la Patty, que realment no estava passant res a l'argument perquè tingués importància aquí, era el que passava, i com han gestionat a través de la manera d'expressar-se i tal, crear una tensió sobre un fet que tampoc era transcendent des d'un punt de vista argumental. Molt canyera, no? Hòstia, ara què passa? Ara són o no són? Ara som els actors o són personatges? A mi m'ha encantat. M'ha semblat que era molt completa, tocava molts punts metafísics, polítics, que són molt rellevants per el que està passant avui en dia, a nivell polític, a nivell social, a nivell mundial. Que ho fan molt bé, la veritat, els actors, i que el guió és molt interessant. M'ha agradat molt el guió. I els actors flipant, molt bons. Els efectes sonors, tot, ha estat com... Se m'ha posat la pell de gallina. Sí, o sigui que... El tema, el plantejament del món i on estem i on anem. Sí. I la búsqueda aquesta de la veritat que mai trobes i les diverses veritats que pots anar construint. M'ha agradat molt, ha sigut molt original i sobretot et fa pensar molt i el relacionar-ho amb tants temes de l'actualitat i tot això ho he trobat molt i sobretot el trobar-se amb un mateix i no sé, m'ha agradat molt. Doncs és una mica una sorpresa, no? Perquè no t'esperes el que al final, no? Tan metafísic i tan profund. Bueno, una mica que també parlava en el transfons, és una mica com el món està, no? Una mica també reflexió sobre situacions de guerra, situacions complicades, o sigui, tot tenia un transfons i al final, com podem dir, bueno, podem canviar, no? Podem ser diferents, som diferents. Doncs sí que és molt interessant tot el punt que hi ha com un gir a l'obra, que et va per un camí, no saps mai com acabarà, i que acaba girant i que realment t'acaba fent pensar i m'ha sorprès, sí, molt gratament. Et fa pensar, jo encara estic pensant, jo com diu l'Eli, jo ara he de digerir tot això, no?